Oyentes, estáis conectando una vez más con la jurisdicción provincial de Sineu. Escuchar. Lindo canto de gorriones. Lindos mangos. ¿Se está escuchando algo por ahí? Licenciado, ¿cómo estás? Buenas tardes. Qué sonido tan tibetano, ¿cierto? Hipnótico, licenciado. Setmana Santa, home. Aviat serà la Setmana Santa, aviat diumenge del Ram, i Pasqua i tot això. Bé, mireu, quan ve el dia del Sant, les campanes, aquí a Mallorca i per tota Espanya, les substitueixen per el so de campana, per el so de matraque. Per exemple, ara a l'església, a l'hora del Sant, en vez de tocar la campaneta, no sé ara si ho fan o no, perquè tocaven les massoles. Per què? Perquè van lliure de mort i fins que no ressuscitaven no podien tornar a tocar les campanes. Veus? Després hi havia la matraca i en els campanars, veus el que dèiem d'agut i greu, en el campanar hi havia les massoles. Veus? Masolas. Molt bé. Sonido estridente. Ja com que fem una espècie d'especial Setmana Santa rapidet, després ve la processó de setmana de dia al Sant. A Palma surten, veus amb aquest tambor, els tamborers de la sala, i toquen. Timbalero el Brook, ¿cierto? Molt bé, després què ve després? Va venir la banda de cornetes i tambor. Tinc aquest tambor que me va regalar un home gran, que això era mari d'un carabinero. Banda de cornetes i tambor, de corneta. El licenciado no me alarme, por favor. Has brindat per tirar. I després de la banda de cornetes i tambors, qui venia? La banda de Montuiri. Montuiri, grandioso pueblo. Hermoso. Aquest tamborer se'n va d'un farol d'un any. Molt bé. Què passa? El ninet de Sineu. Perquè, clar, ara en guany pintura no hi podrem anar. Però mos hem d'entrenar, perquè l'any que ve ja hi podrem anar. A pintura antes aníem a fer una festa, pintura el dia de l'any ja la menjam molt una panada. I què heu de fer? Ara les trompetes les deveu tenir amagades. Per tant, ara vos donaré una idea ràpida, perquè vos n'he fet segura, veus? Estarán muy contentos los vecinos, ¿cierto? Bon aneu, què és això? Esto es un embudo. Un embut, sí senyor, doy d'1 euro. I un tros de manguera. Son manguera, ¿cierto? Veureu, la manguera, Con solamente 1 euro es. la manguera pot treure del corral, veus? Qué habilidad, licenciado. Aquí. I Me salió el sostenido por arriba, ¿eh? Justo salió por allá, salió vecino, creo. d'acord, ve que dir, que no hi ha problema, amb un tros de manguera i un embut vos podeu fer. ¿Se podría hacer la comparación con el otro? ¿El sonido? Fijaos. Muchas gracias, licenciado. 1 euro de diferencia. Home, qualitat. D'acord. Con el permiso de radio oyentes vamos a hacer un pequeño refrigerio. Fíjate. Mango llegado de Huachaco. Bueno, licenciado, ordenar los menesteres, ¿puede usted proseguir? Bé, doncs, ara farem una rondada de Setmana Santa i confinament. I la dedicarem a Neus de Santanyí, a tots els nins i nines de Sineu i a tots els nins i nines de... Hola, Neus, ¿cómo estás? Mireu, hi havia una nina, com que no podien baixar a llogar, ajudava sa mare a dins la cuina a fer un picadillo,
I un dia va voltar així, i voltava, i feia que renovat, Qué gusto de picadillo, ¿cierto? i de dins va sortir un mag, i li va dir, i aquella nit se va assustar, i diu, tu qui ets? Diu, jo som un mag, i com que fa molt d'any que estava aquí de dins, i tu amb aquestes voltes tan ben donades m'has tret de fora, ara demana el que vulguis. I aquella nit li va dir, jo vull que el coronavirus se'n vagi del món. I aquell mag li va dir, bé, amb una condició, ja que es pot, i amb aquest pot m'has de fer 2 instruments. I si guanyes la prova, te concediré el que m'has demanat. I aquella nina va agafar el pot, va fer 2 forats, va agafar un tros de corda, veus? I va passar la corda per de dins, va estirar, va tornar a passar la corda per aquí, i va fer un nou per pel sot passar pel coll. I després va agafar, se'n va anar a l'ordenador i va treure un dibuix de cucues de Setmana Santa, i va fer així, ho va fer aquí damunt, i va decorar. Molt bé. Va venir aquí, va agafar, va tapar. Todo esto la niña, ¿cierto? Sí, tot això ho feia la nina. I va agafar i tocava bé. Veus, això són palos, dos, que se diuen? Estos son palos de chuchi, creo, licenciado. Palillos de sushi. Com que dins la cuina, ja en tenia un. I què va fer? Va dir, per fer més guapo encara, va fer això. ¿Eso qué es, licenciado? No ho sé, la nina va fer així, veus? Trozo de cartón. Va agafar així, com de cartó. Otra transformación del licenciado. Va revoltar aquí, així de sa. No sé com ho va fer. Licenciado, ¿qué pasó con la chamaca, pues? Que va agafar aquell cartó, va seguir voltant, va agafar un gomí, una goma, va agafar una altra més grossa, i va passar ràpidament, perquè... i se va fer No puedo creerme, licenciado. una caperucha. I apareixia... Hermosa cucúa, ¿cierto? ¡Eso es un chirineo! D'acord, ja tenim que va fer un instrument. Però ell va anar armat i li va dir, i com és? Que el n'has fet un, diu, un, però m'ho dit dos, diu, segueix. I què va passar? I la nina va agafar, Nos tienen vilo, licenciado. va agafar un paper, un altre paper. El va fer així, ràpidament, el va posar aquí damunt, Entonces, señor licenciado, estamos con la chamaca que estaba. i va agafar un paper, un dibuix d'en Tomeu, que era gal, Hermoso. el va voltar, i va fer, veus que va pa dimonis. I se'n va anar corrent, i va agafar no recordeu, Una estaca, ¿cierto? una estaca, cierto, i va agafar una careta de dimoni i la se va posar. Veus? I ara cercava aigua per El agua está acá. Aquesta aigua que no ho és. Aquí está el agua. Se sobó todo. ¡Increíble la chamaquita! Què va passar? Aquella nina se va llevar la gorra, ho va llevar tot i va anar en el mag. I el mag li va dir, veus, això, aquesta maceta és per pegar el coronavirus. I això és el coronavirus. I aquella nina va agafar la maceta, ¡Dale ese fuerte, pues! pam, i se va acabar el coronavirus, i se va acabar la malaltia, i va venir una ximbomba, i ja tenim Sant Antoni i alegria. ¡Hermosa rondalla la de hoy del licenciado! Queremos agradecer desde la jurisdicción estos preciosos mangos traídos desde Huachaco. Si le gustó el video, dele a like.